Hola, em dic Melania Ballesta Sánchez, estic estudiant a la Universitat del Tecnocampus Escrita a Pompeu Fabra, la carrera d'Administració i Direcció d'Empreses i Gestió de la Innovació. La meva carrera professional jove, però professional, està direccionada a tot el que seria dins del món de retail moda i gestió de les empreses. La meva intenció professional no està totalment direccionada a tot el que seria dins de la moda, sinó que també estic oberta a tot el tema de l'auditoria i la consultoria. És un tema que m'interessa molt i tinc moltes ganes de poder créixer dins d'aquest àmbit professional. Les meves aptituds professionals les podríem descriure en... en què soc una persona molt responsable, molt implicada en tot el que faig i proactiva. M'agrada sempre anar un pas per endavant de les situacions i poder gestionar-les en perspectiva em considero una persona amb moltes ganes de créixer a nivell professional i personal i amb moltes ganes de donar el millor de mi mateixa. Gràcies.